Els anys 60 han quedat enrere. Mallorca i el món miren cap a una nova dècada en què les coses es tornaran uns anys en canviar. Al Manco a Espanya, la ressaca del 68 durarà encara un temps. La cançó s'està professionalitzant i el rock ja és de ple dret la nova música. Tot i així, les ganes de reivindicar llibertat i de cantar en català són molt presents i seran necessàries durant els propers 5 anys, o potser fins molt més tard. La primavera és una Catalina de plaça, van ran de l'amor. Tot ja és mort sense tu. Què volen aquesta gent que truquen de matinada? Pues que d'or ja no hi ha peix. Somni de desembre. I l'hem dins un riu, això és el que som. Fas un atles visionari. L'any 70 comença amb un crit d'esperança per a la música feta a l'estat espanyol. Si uns anys abans havien estat Los Bravos qui havien arribat als primers llocs d'èxits, en aquesta ocasió era un jove Miguel Ríos, que solia el número 1 a tot Europa amb l'himne a l'alegria, una adaptació de la novena de Beethoven feta per Waldo de los Ríos. Al mateix temps es produeix un fet curiós. Rafael Quiñelles, un cantant mallorquí completament desconegut a l'illa, però amb una sòlida carrera als Estats Units, canta a Nova York ni més ni menys que Les muntanyes, de Parera i Mus. Els diaris locals recollien la notícia justament el mateix dia en què Lluís Llach actuava a l'Auditorium de Palma. Entretant, la representació mallorquina a la televisió seguia encapçalada pels Valldemossa, que aprofitaren l'estirada del Vivo Cantando d'un any abans per tornar a aparèixer a Televisió Espanyola, però cantant en mallorquí. Això sí, temes populars. Però a la música moderna havia d'haver-hi diverses ruptures i unions determinants per al futur musical illenc. Per exemple, el grup liderat per Llorenç Santamaria, els Z66, se separen. En aquella època, les companyies de discos cercaven cantants. Ara no sé si ho fan, però ara els cantants cerquen companyies de discos. En aquella època no. I clar, me cercaven a mi i me deien que vas de fer, vas de fer. Semblava que a principis dels 70 hi havia un moviment més que de grups de cantants, no? De solistes. Los destinos y la edad quebraron nuestra unión. Però en Llorenç es tornaria encara un temps en enregistrar un disc en solitari. Els que no aturarien serien la resta de membres dels Z66, que s'unirien a altres músics d'un altre important grup també dissolt al mateix temps, Los Bravos. D'aquestes dues separacions, havia de néixer una de les bandes que, tot i no cantar en català, havien de marcar una altra fita dins la música a Mallorca, els Zebra.
El nom de Zebra sorgia a partir dels dos grups anteriors, els Z66 i els Bravos. En aquesta nova formació hi milita un jove de Manacor que ja havia tocat amb els Harlem i que fins i tot havia gravat amb Grupo 15. És Joan Bibiloni. Per jo Zebra ha estat el grup més significatiu de la meva vida musical. És a dir, va ser el pont ample i gros i precís i ferma allà on jo me vaig situar com a músic i com a artista. I cantàvem en anglès, perquè les cançons els composava en David Wamsley. Cantàvem en anglès i també xerràvem i mos comunicàvem en anglès. I és que les referències d'aquestes noves fornades de músics eren diferents i, sobretot, noves. Mentre passava tot això allà on la cançó en la nostra llengua tenia la mirada posada cap en el Pirineu, jo, sense voler, la tenia posada cap a Woodstock. Era un moment en què el moviment de conjunts continuava sent frenètic. Si no es creava un grup, se'n separava un altre, i molt sovint els músics tocaven a dues o tres formacions. Cada setmana en aquell temps s'inaugurava un hotel o dos, i en aquest hotel hi havia d'haver un grup, per tant, el grup naixien com a bolets. Flash, Harlem, Gitanos, però especialment Cinco de l'Este. Cinco de l'Este vaig tocar, perquè jo no vaig ser mai cantant. Cinc o sis anys, no? Exactament, un any més, un any menys. Era una època tan fantàstica que jo la record amb una estimació i una enyorança que fa por. Eren aquells anys que jo et dic que se podia viure dignament de la música. Però, igual que avui en dia, els hiverns davallava el turisme i molts hotels tancaven. Per tant, les bandes havien de cercar la feina sovint a altres països, sobretot del nord d'Europa. Alemanya, en aquell temps, ja em van donar 1.000 marcs alemans per tocar tres cançons. Un amic, que jo coneixia d'aquí, un alemany. Així, el turisme feia que el panorama musical fos diferent a l'estiu que a l'hivern, al mateix temps que feia arribar noves músiques a l'illa. No m'arribaven, aquí m'arribava pues, una carina i per escoltar una cançó tenies que escoltar-la per la ràdio i era molt difícil pues, per atreure aquestes cançons. I me'n vaig dur una sèrie de música que nosaltres sabíem que existia però no la teníem molt escoltada, pues, com a Chicago, Blue Cheat and Tears, Deep Purple, por supuesto, i llavors hi havia pues, Spencer Davis, Rolling Stones... I no només musicalment, sinó en la visió del món i tot. Jo quan l'any 73 vaig fer servici, m'ho va tocar anar a Àfrica, a Melilla, jo vaig veure com era la gent de la meva generació i jo m'ho va donar la sensació que venia d'un altre país. Estàvem, per jo, estàvem infinitament més avançats a Mallorca, que per exemple, jo què sé, a Galícia i a Extremadura no en parlem. No he cregut molt en la influència del turisme com a obertura de costums. Dins la pràctica sí, és a dir, podries boixar més perquè podries anar de pica i hi havia més turistes a l'abast, però llevat del 16, l'activitat cultural i política estava molt vigilada aquí. Mentre que, per exemple, jo a Barcelona tenia la sensació de molta més llibertat. El que és cert és que la censura franquista continuava vigilant els artistes de la cançó, que ja havia perdut l'adjectiu de nova. Ja a l'any 71, un dels cantautors que patiria l'aparició dels censors seria el següent mallorquí que enregistrà un disc en català dins aquest marc reivindicatiu, Biel Vilanova. Perquè una vegada que el disc va estar fet, molt van intencionar, molt van dir que no podria sortir. Llavors vam haver de canviar la lletra damunt la música, dins la música gravada, i els van fer un paper que hi posaven la lletra autèntica dins del disco, perquè si ja en sapigués que els canvis eren ridículs. És a dir, ja t'he dit, que se li, jo no me'n recordo, però sortia la paraula lluitar i això no podria sortir. Les situacions surrealistes es repetien. De cada vegada, si cap, eren encara més absurdes. Just abans de començar, va venir la Guàrdia Civil de dir que no podien fer l'actuació, que estava prohibit i tal. I al cap de 5 minuts va arribar el governador civil, que l'havien convidat
I clar, vam de tornar arrere, es va fer festival i tot, però ja tenien tanta ganes de prohibir que entre ells mateixos de vegades se conforien amb aquestes històries. El disc de Biel Vilanova també era de quatre cançons, com la majoria de discos de l'època, és a dir, un EP, inicials del seu nom anglès Extended Play, i que significava durada estesa. Era un format imposat a final dels 50 i que encara es mantenia als 70. Extended Play és un disco de quatre canciones. Les companyies discogràfiques espanyoles recibien un single d'un artista internacional, digamos los Beatles. Tenían que esperar a que sacaran el siguiente para tener cuatro canciones, pues esa era la razón, el tener que ponerlos en Extended Play, porque entonces los long plays se vendían muy poco. La gente no tenía dinero suficiente para comprar long plays, realmente los artistas no grababan long plays, lo que hacían era agrupar todas las canciones que habían sacado durante un tiempo. Per exemple, el primer llarga durada de Maria Dalmà Bonet era un recull dels seus primers discos senzills i EPs. Amb ell, a poc, Bonet es posava a sobre de censures i modes i apareixia a programes de televisió. Si un dia vens a casa, te mostraré jardí. Un nígol que tinc al pati i la flor de jessamí. Un nígol que tinc al pati i la flor de jessamí. No trobaràs la mar fa temps que va fugir. Un dia se'n va anar i em va deixar aquí. Prova d'això és que pocs mesos després Maria Dalmà Bonet enregistra un altre disc senzill i aconsegueix una fita històrica, vendre 50.000 còpies del tema L'Àguila Negra. S'acabà i com caigut del cel l'ocell es va aturar. Creo que Maria Dalmà Bonet hizo una gran un gran disco que fue L'Àguila Negra, que fue producido por Alain Milo, que es el mismo compositor de Black is Black. Creo que es el mejor disco de Maria del Mar, sin desdeñar los otros que también lo son. No és de les meves estimades, tot de dir, és a dir, jo recordo concerts molt avorrits de Maria del Mar Bonet, en canvi, altres concerts increïbles, és a dir, depenia del moment. Però mira, el que sempre m'ha cridat l'atenció de Maria del Mar Bonet és la seva honradesa, la seva integritat com a artista. Això sí que sempre m'ha cridat l'atenció. Na Maria Dalmà va ser i és una de les babetes que d'aquest per aixellar cantant tan bé i tan dolça que tothom se n'enamora. Però tota la resta eren com a molt rústics, no? Rústics sense que això sigui un sinònim de dolent, tot el contrari. Mira, no ho sé, això de l'èxit també és molt relatiu, no sé, hi ha gent que valora l'èxit per la quantitat de discos venuts o... Bé, no ho sé, jo mentre hi hagi un públic que s'estima la meva música i que em vulgui sentir, per mi ja n'hi ha prou, no? I que jo pugui fer els discos com a mi m'agraden. No? El dia que això no ho pugui fer, idò plegaré. No? Això era i no era quan... És un moment en què l'acceptació de Bonet comença a ser unànime, dins i fora de la cançó. Un fet difícil en un temps en què, si no es feia cançó estrictament reivindicativa, es corria el risc de no ser inclòs dins el moviment. La Núria Feliu no és considerada de la nova cançó i ella està molt ressentida perquè no li volgueren i sempre m'ho ha contat així, però jo record, hi havia un lloc que se deia Estudio 7, a la plaça del Mediterrani, que era d'en Pellegrín, i allà, la Núria Feliu, en Tete Montoliu, jo recordo haver anat a escoltar i t'estic parlant, com a molt, de principis dels 70. Però vull dir, ja començava a veure la miqueta, però clar, la Feliu, com que cantava jazz, no la consideraven tan compromesa. Un altre exemple és el del disc enregistrat el 1972 pel grup Amigos, en el qual fan versions rockeres de temes tradicionals mallorquins. El disc és produït per Antoni Parera Fons. Quan penses que una persona en els 23 anys tenia la capacitat de fer els arranjaments musicals que feia Antoni, m'he quedat molt sorprès, molt a favor. Clar, nosaltres
A mi, topar-me amb ell va ser tota una descoberta, perquè ell m'aixerrava de cor, si jo ignorava. A l'anada, quan llantes, quan feia bous, a l'anar tots allà mateix, que va tots iguals. A més, musicalment, al disc s'hi inclouen importants novetats per l'època. Me'n recordo que vàrem estrenar un instrument, això de Moog, mini Moog, que l'empleava, per exemple, Emerson, Lake and Palmer. Llavors, ells havien inventat com una espècie d'estructures vocals i nosaltres vam dir de fer tipus Yes. Llavors, també havia sortit Crosby, Stills, Nash and Young, que feien unes modulacions vocals brutals. Nosaltres adaptàrem Sorto Maceta en aquest estil. Jo me vaig rompre les banyes programant el disco perquè jo me va entusiasmar. A més, era mallorquí. Però no va tenir l'acceptació que jo hagués volgut que tingués i que ell volguéssim, i a bo millor no era el moment de treure-lo. Els puristes, que sempre n'hi ha, ho varen desproticar. Els qui no eren puristes ho varen desetjar. Però, tot i la seva qualitat, i a pesar de ser un disc de capçalera, el disc d'Amigos cau injustament en l'oblit. Pocs mesos després, ja al 73, el mateix Pere de Fons faria el seu comiat personal de la música melòdica amb el disc Manacor Anys de l'Hotell. Col·laboracions especials de músics, la millor posició que sé, el que fos, un saxo, fins i tot hi ha un moment que hi ha una flauta baixa, detalls. Vaig fer aquest disc i l'he fet i ja està, i va sortir. I s'ha acabat. I això va ser, diguem, una miqueta tancar l'expedient de lo que era estrictament això. I però per què no continues cantant? I ja està, he fet el que havia de fer. De llavors ençà, Antoni Parera Fons es dedica a la composició, els arranjaments i la direcció orquestral d'artistes de fama mundial i ha assolit un prestigi internacional del que, dissortadament, a Mallorca no en tenim gaire coneixement. L'octubre del mateix any, el món viu la crisi del petroli. Els països àrabs exportadors tanquen el grifó els que han donat suport a Israel a la guerra contra Síria i Egipte. Espanya, però, mira cap endins. A final d'any, els ànims calents des de fa dos anys, a causa del procés de Burgos, es crispen encara més pel judici contra 10 dirigents de Comissions Obreres i per l'assassinat de Carrero Blanco. És a dir, tothom pensava que continuaria una dicta blanda, que deien, no? És a dir, una versió, diguem-ne, diferent de la dictadura. De fet, el paper d'en Carrero Blanco era aquest, que passa que aquest se'l va carregar, però realment el seu paper era continuar amb el règim. I tothom pensava que el règim, d'una manera o d'altra, sobreviuria. Si m'heu de fer callar, que sí... El règim, àvid de venjança per la mort de Carrero, executa Salvador Puig Antich el març del 74, a pesar de les protestes internacionals. A més, al setembre es produeix l'atemptat a la cafeteria Rolando, a Madrid, que mata 12 persones i en fereix un centenar. Tot plegat, un ambient gens encoratjador. Quan ella dorm sense fer-hi esment. Però, tot i l'aire que es respira, Maria del Mar Bonet treu un altre disc, sense títol, però amb dues importants particularitats. La portada és de Joan Miró i les lletres de les cançons són poemes de Bartomeu Rosselló Pòrcel. Dina Maria del Mar en té un parell, té en Rosselló Pòrcel, que el va treure de sa desaparició, ningú sa de sa invisibilitat total, i jo crec que el va fer conèixer, però també té en Costa Llobera, té en Joan Alcover, té en Joan Vinyoli. La Dina Maria del Mar ha estat una d'aquestes grans cantadores de poetes. Sempre he pensat que jo estava fora de lo comercial
he lograt també fer una carrera molt dedicada a la poesia. Jo crec que sóc dels cantants que més poetes ha cantat i més poetes ha musicat i ha gravat, no? Del món de la cançó. En Daniel Labonet i en Rocío Porcel. En Raimon i Nocies Marc i en Roís de Corella. En Espriu, per exemple. I en Serrat, en català, en Salvat Papaseit, per exemple. No? En Miró també va fer cobertes per en Raimon, en Tàpies va fer cobertes, en Viladecans, fins i tot en Miquel Barceló. Vull dir, hi havia com a una gran energia que travessava pintors, escriptors, poetes, cantants. De fet, el mateix Biel Mesquida va influir de forma determinant en un dels àlbums més importants de Lluís Llach. Gràcies a l'amistat que els uneix, Mesquida li dona a conèixer Cab Office i és quan Llach escriu Viatge a Ítaca. El Lluís era molt conscient que ell era un gran compositor musical, però que les seves lletres eren més fluixes que les seves músiques. I jo li anava sempre dient, m'ho has de passar tot, no hi ha de venir una falta. Li dic, Lluís, llegeix i aprèn, i entusiasma't, i fer qualque cosa. I me'n vaig anar i li vaig deixar Viatge a Ítaca. I bé, quan va baixar de Valletita el Viatge a Ítaca, em deia, Biel, això és el millor que has mostrat mai, és una meravella, ho musicaré. Tinc sempre el cor la idea d'Ítaca, has d'arribar i és el teu destí. Dos records que potser són significatius. Un és d'un local que es acaba de Sol, un local que estava en carrer de Sol, local de reunió de progrés, esquerrans i joves de Malviure, que tenia com a banda sonora ambiental musical, avui és mal d'entendre, però era així, sobretot cançons d'en Raimon i d'en Lluís Llach. Cada vegada teníem experiències de música en catalana per els puestos o els amics que tenies, no? Perquè se van posar de moda els bars on posava música en català. En el carrer de Sol hi havia la Cueva del Sol, per exemple, que hi havia una sèrie de bars per la barriada antiga de Palma, que la música era quasi tota en català. I record perfectament la transmissió pel circuit català de televisió de la primera vegada que jo vaig sentir la cançó Qualsevol nit pot sortir en sol, d'en Jaume Sis, una cançó importantíssima en històries de música en català, que d'aquest primer pic que va arribar aquesta cançó a Mallorca l'any 1975 per televisió. Efectivament, el Viatge a Ítaca de Llach va coincidir en el temps amb un altre disc mític. L'autodenominat cantautor galàctic, Jaume Sisa, treia Qualsevol nit pot sortir el sol, un altre títol que ha traspassat les fronteres del temps. Oh, benvinguts, passeu, passeu, que les tristors en farem fum. Era una època en què a Mallorca els cantautors més joves volien emular els seus ídols de la cançó, creant la Comuna de Cantautors. La Comuna de Cantautors era la rèplica cutre, per dir-ho d'alguna manera, de lo que eren els 16 jutges. Nosaltres agafàvem un equip de so i m'ho anàvem a cantar pels pobles. A dins les festes o a dins qualsevol event, mos cridàvem i anàvem a tal poble i fèiem un recital. En aquella època érem, record a Toni Reus, record a Nafara, record a en Miquel Àngel Robert, que tenc un disc per casa, record a, bé, jo hi estava, en Toni Mir... Apareix una allau de cantautors. Això va passar aquí i per tot. Pensant que a Barcelona surten en Ramon Montaner, en Joan Isaac i tant d'altres, no? Aquí va passar una cosa similar. Van sortir molt de cantants, lo que no tots se varen dedicar a cosa que anava, i molt d'ells no enregistraren dins. Mentre a l'altra banda del mapa musical illenc, els Zebra, de Joan Bibiloni, actuaven al Festival de Benidorm, on quedaren en molt bona posició i hi deixaren bon gust de boca. Thank you.
la aparición ya de Joan Vivilani, que es un nombre que unifica tradiciones. Joan Vivilani es como un, es como un, una espiga de estas metálicas que aguantan una serie de conexiones. Comienza en las darreres onades de su música yeyé cuando ya es progresiva a Mallorca. Joan Vivilani forma parte de Cebra, Bravos y Z66, dos grupos encara avui objecte de gran col·leccionisme. Curiosament, aquesta edició del Festival de Benidorm la va guanyar un altre cantant mallorquí d'adopció, Juan Erasmo Mochi. Por desengaños, por desengaños. Me'n aniré de casa, per es que mi desvent. S'arribava al darrer any de la dictadura. A començament de 1975, feia mesos que Franco estava malalt, i l'enrenou que provocava el debat per la seva successió es traduïa al món artístic en creativitat i iniciatives. Maria Dalmà Bonet actua a l'Olímpia de París amb Ovidi Montllor, i del concert en surt també un altre disc històric. Era un fet especial, no? Tenir un públic a París on la gent apreciava les nostres cançons. Però el fet de cantar-hi també amb l'Ovidi Montllor, compartir escenari amb ell, va ser molt, molt, molt maco, l'Olímpia. No només per el fet d'anar a cantar a París, sinó per el fet de compartir una cosa que te fa tanta il·lusió amb una persona que estimes i que és un company de ruta meravellós i que va ser molt maco com tenir aquest record amb l'Ovidi, no? Precisament. La música d'Evasió tampoc aturava màquines. Una vegada dissolts els Z66, Llorenç Santamaria havia iniciat carrera en solitari, però els seus amics li aconsellaren un petit canvi. Però posteriormente grava ja Rossi, grava Para que no me olvides, por supuesto, que es su gran éxito mundial, del cual yo soy autor de la letra. Entonces, Lorenzo Santamaría, yo le digo, tú con Lorenzo Rosselló Rack no puedes salir a cantar. Te tienes que llamar de otra forma, así que te vas a llamar Lorenzo Santamaría. El nom i tot el me vaig posar en castellà, perquè també era un poc impensable posar-te el nom en la teva llengua, no? Vull dir, Llorenç. Llorenç no sonava bé, no sonava artístic. Me deien a mi, no és que a mi, jo passava olímpicament del nom i tot això, però a mi me deien, els que estaven al meu costat, me deien, no, és que Llorenç, no, Lorenzo i tal. Just al mateix moment, un jove Toni Morlà enregistrava el seu segon disc, Amb sos peus en terra, que no seria editat fins 2 anys més tard. Al disc s'hi troba la cançó Coses d'escamp, que Llorenç Santamaria sí que inclouria el seu llarga durada Para que no me olvides. Coses d'escamp és una gran cançó i si un és sensible a la música, òbviament, les bones cançons sempre seran bones i ja t'he dit, a mi em va posar pell de gallina quan la vaig escoltar. Quan diu allò, diu m'agrada, s'arada, s'amula veure-la que estira, rapinya, rapinya, sa terra. Clar, és una cosa que jo l'he viscuda de petit, no? Coses d'escamp seria, de moment, l'única incursió de Llorenç Santamaria a la música cantada en la nostra llengua, ja que no enregistraria un disc en català fins 10 anys més tard. Entretant, assolia un gran èxit internacional cantant en castellà. Para que no me olvides y me recuerde cuando esté lejos. Així s'arribava l'estiu del 75, el que seria el darrer any de repressió, el darrer any de Franco, i segons el que molts pensaven, el darrer any de lluita. Però no estava del tot clar que quan desaparegués el dictador s'hagués de deixar de reivindicar. La imminent mort de Franco generava por i inseguretat cap al futur. Faltava poc perquè, tal com deia Lluís Llach, finalment l'estaca tombàs. Però el que la majoria no sabien era que després encara quedarien moltes estaques al camí. Érem un quants que havíem de cantar, i va arribar una carta del govern civil que jo no volia.
I record un comentari d'en Josep Maria Llompar, que era en el recital aquell, que va dir, per ell mentida, tenen tota la força i encara tenen por. Les mans se'n van escorxar i quan la força se me'n va ella és més ampla i més gran. Ben cert sé que està podrida. Emma.